Aquest dilluns 15 de febrer ha començat l'11a edició d'Ocupal, el programa de formació gratuïta que l'àrea de joventut del Consell Comarcal de l'Alt Empordà ofereix a joves d'entre 16 i 24 anys. Enguany, Ocupal s'ha hagut de reinventar per les restriccions derivades de la Covid-19. S'han establert 3 grups de 10 joves que es formaran en diferents oficis a Castelló d'Empúries, Sant Pere Pescador i l'Escala. En aquest 2021, que ja portem més de 10 anys d'Ocupal, degut a Covid, a pandèmia, és una edició especial. Llavors, des del Consell Comarcal, concretament des de l'àrea de joventut, ja es va dir quin model o quin escenari fem d'Ocupal, i jo crec que amb bon criteri es va dir, escolta, això ha de ser sobretot a l'aire lliure, és a dir, si hi havia activitats com podria ser, per exemple, la peluqueria més per noies, o un públic més objectiu que podia ser noies, aquest es va veure una mica més compromès per aquest tema, i llavors, sobretot, s'ha fet en aquests 3 municipis un plantejament més d'activitats a l'exterior. Els tallers sobretot són relacionats, jo diria, més amb les brigades municipals, com pot ser tipus jardineria, tipus paleteria o temes similars. En el cas de Sant Pere, que estem aquí a Sant Pere en aquest moment, doncs és més un tema de pintura, que també és important. Ocupal dona l'oportunitat als joves a formar-se i accedir al mercat laboral en temps tan difícils com els actuals, marcats per la crisi econòmica derivada de la pandèmia. Tinguent en compte en el context en el qual ens trobem, a l'Empordà en particular, que tenim un percentatge molt elevat d'aquest abandonament tant escolar com aquest no disponibilitat de poder treballar en aquests joves, llavors és una oportunitat perquè ells tinguin aquesta formació, però a la vegada que també tinguin una autonomia pròpia i es puguin desenvolupar, esperem el dia de demà, amb formacions d'aquest tipus, amb oficis com aquests que estàvem dient. Dels prop de 90 inscrits enguany s'ha seleccionat aquests 30 joves que rebran la seva formació fins al dia 14 de maig. En total, 240 hores. De dilluns a dijous aprenen l'ofici i els divendres fan les formacions complementàries. En aquesta primera jornada de presentació han rebut una classe sobre prevenció de riscos laborals. També s'ha lliurat als joves el seu equipament de treball i de protecció contra la pandèmia.